tots i a totes, sóc William Rojas Hurtado. Conseller del Col·legi Benipescar, representant 5è de primària. Hola a tots i a totes, sóc Valeria Fernández, consellera del Col·legi Benipescar, del curs de 6è de primària. Estic molt emocionada de formar part del Consell de la Infància de Gandia perquè tinc l'oportunitat de presentar propostes de millora per a la meva ciutat. Hola, sóc Samuel Gorian, conseller de Botànica Vanilles de 5è de primària. Estic molt emocionat de formar part del Consell de la Infància de Gandia perquè... Hola, sóc Laia, consellera de la Infància de Gandia. Representa el Col·legi Botànica Vanilles i ja fa 2 anys que estic que forme part del Consell. Jo estic... Hola, sóc Júlia Minyana i sóc la consellera de 5è de Joan Martorell. Per a qualsevol proposta de millora de la ciutat, pot estar en contacte amb l'espai del Consell de la Infància del Joan Martorell. Hola, el meu nom és Borja Suárez i estudio la classe de 6B del CEI Joan Martorell. Hola a tots i totes, sóc Marta Gutó Gutiérrez, la consellera de 5è Joan 23. I estic molt contenta de formar part del Consell de la Infància de Gandia. Hola a tots i a totes, sóc Carles Peiro Pellicer, conseller de la Infància del Col·legi Joan 23. Soc Elias Ennasrau, conseller de l'Escola Pública Les Foies del Grau de Gandia. Hola, sóc Andrea Verónica Jutka i tinc 11 anys. Represento l'Escola Les Foies del Grau de Gandia i represento la classe de 6è de primària. Hola a tots i totes, mi nom és Andrea del Col·legi de Montduber de Gandia. Estic molt contenta de formar part del Consell de la Infància perquè crec que pot aportar idees. Hola a tots i totes, sóc Daniel Cosa del CEI Montduber de 6B. Estic emocionat de formar part del Consell Escolar de Gandia. Hola, sóc David Martínez Navas. Vaig al Col·legi Roig de Corella. Hola, sóc Alex Jiménez Frasquet del Centre Educatiu de Primària Roig de Corella. Sóc alumne de 5è de primària i estic molt content de que els meus companys de tot el cicle vagin el xic com a representant de 5è de primària del meu col·legi. Hola, me llamo Lina, tengo 11 años y represento al Colegio Ruiz de Corella. Ya está en el Consell de la Infància el año pasado y este año ha sido muy divertido. Hola, bona vespada. Soc Mustafa, de 5è de primària i del Sant Francesc de Borja i formo part del Consell de la Infància de Gandia. Hola a tots i a totes. Soc Sara Almeida Núñez, consellera del Sant Francesc de Borja del curs 6è de primària. Estic molt emocionada de formar part del Consell de la Infància de Gandia. Hola a tots i a totes, sóc Roger García Nadal, del Col·legi Abat Sola de 5è de primària. Sóc consellera. Estic molt emocionada perquè... Hola, sóc Rafa Castelló, de l'Abat Sola i 6è de primària. Moltes gràcies. Millorem Gandia. Hola a tots i a totes. Soc Núria Sebastián, consellera de la Bat Sola, de 6è de primària. Estic molt emocionada de participar en el Consell de la Infància. Hola, soc Estela Colomer Fuster, del Col·le Borja Jesuïtes, i estic en 5è. He sigut triada consellera de la Infància i estic contenta... Hola a tots i totes. Soc Alberto Vera, conseller de 6è de primària del Col·legi Borja Jesuïtes. Estic molt content de formar part del Consell de la Infància per... Hola a tots i a totes. Soc Alejandro Struch, conseller del Centre d'Escola Pia Gandia, del curs 5è de primària. Estic molt emocionat de formar part del Consell de la Infància de Gandia. Per... Hola a totes, jo soc Triana Mari Prada i soc la consellera del Col·legi de l'Escola Pia. I vaig a 6è de primària. Estic molt emocionada de formar part del Consell de la Infància i així aportar propostes per a millorar la ciutat. Bona vesprada, sóc Elsa, tinc 9 anys i la setmana que ve faré 10 anys. Estic estudiant en el Col·legi Escolar Pia Gandia en 5è. He sigut elegida per als meus companys. Hola a tots i totes, sóc Lluís Banyuls, conseller d'Escolar Pia de 6è de primària. Estic molt content de formar part per segona volta del Consell de la Infància. Hola, sóc Guillem Cendra, sóc el nou conseller d'Infància del Col·legi Carmelites Gandia de 5è de primària. I a totes, sóc Mario Navarro,
conseller del Col·legi Carmelites, del curs 6è de primària. Estic molt emocionat de formar part del Consell de l'Infància de Gandia. Hola a tots i a totes, em dic Daniel Escura Ribes, sóc el conseller del Col·legi Calderón de 5è de primària. Hola a tots i a totes, sóc Daniela Grimal Cànovas, consellera del Col·legi Calderón del curs 6è de primària. Estic molt emocionada de formar part del Consell de la Infància de Gandia. Hola, sóc Andrea Colomar, de 5è de primària del Col·legi Los Naranjos. I estic molt contenta de ser part del Consell de la Infància de Gandia. Hola, soy Natalia. Tengo 12 años y vengo del Colegio Los Naranjos de 6º de primària.